Hem completat la renovació i la remodelació urbana de la part que quedava del centre històric de l'Ajuntament i dels carrers del seu voltant, Jesuïtes, Carmelites, Arcs, Vila i plaça de la Vila. Una inversió molt important perquè també transforma el centre històric i el converteix en un espai d'oportunitats que consolida Gandia, i això tot el món ho pot tindre clar, com un dels millors centres històrics comercials oberts de tota Espanya. M'agradaria contar-vos les coses clares del que hem decidit i del que hem fet així. Vaig dir que els cotxes podrien passar i, efectivament, els vehicles podran passar i podran fer-ho tots els que vagin a comprar, tots els dels veïns, tots els de càrrega i descàrrega i servei públic i tots els vehicles de transport públic també. Del que se tracta és de poder afavorir l'experiència de compra, la compra en els comerços del centre històric. Per això prioritzem al qui ve a comprar, amb senyalètica reforçada que ens demanaven els comerciants, amb accés preferent als aparcaments del Prado i també a l'aparcament del Serpis, gratuïts si se compra. Hi ha hagut molt de diàleg amb totes les parts implicades, amb tots els actors que estan en l'entorn, per exemple també el col·legi que està ubicat en este carrer, el de les Carmelites, per arribar a un punt d'acord que prioritze que se puga entrar a comprar, que se puga accedir als serveis públics i que això se puga conciliar en un espai amable, sobretot en les hores de col·legi. El nostre model de ciutat no és el d'una ciutat amb cotxes al carrer Major o amb cotxes a la plaça del Prado o amb cotxes a altres llocs on avui hem guanyat en confortabilitat perquè hi ha millors prestacions per als veïns i per als visitants i sense dubte són millors per al comerç de Gandia. I com sempre hi ha posicions interessades que són falses. S'ha dit que anàvem a multar, que anàvem a sancionar, que no se podria entrar pel passeig de les Germanies, res més lluny d'això. Així que aprofitem este nou espai i fem-lo de totes i de tots.